Des de que té 8 anys, i d'això ja en fa uns 20, en Jordi toca la gralla, aquest instrument tradicional de Catalunya i d'altres indrets de la península. Van sortir uns estudis superiors de gralla i, per casualitat, doncs, quan va ser l'hora vaig tenir l'oportunitat de provar sort i vaig poder entrar i, doncs, després de 4 anys de carrera allà, doncs, em puc dedicar a la docència de la gralla. Tant de la vila com del país una miqueta. La gràcia és poder acompanyar diferents balls folclòrics i compaginar una mica amb concerts, doncs, que es puguin crear amb gralles i altres instruments. Però a part de la música, una de les afeccions d'en Jordi és la muntanya. A finals d'agost, juntament amb familiars, es va desplaçar fins al Cercle de Barrossa per pujar al cim del Tromous. Emocionant, però bé. Ens trobem al Pirineu Aragonès, just a la frontera amb França. A mà esquerra, abans de creuar el túnel de Bielsa, s'obre la vall de Barrossa, al fons de la qual hi ha el coll del mateix nom, situat per damunt dels 2.500 metres d'altitud. Cap a l'oest s'alça el majestuós cim de Tromous, per on ara estem pujant. La cara est del Tromous és molt empinada, fins al punt que cal grimpar, i per tant, és recomanable anar amb corda i sobretot portar el casc per la possible caiguda de pedres. Cap al nord, per sota dels nostres peus, es veu el refugi de Barrouda, al costat dels llacs, ja a la banda francesa. El tram final, fins a arribar al cim, es fa ja pràcticament caminant. Estem al pic de Tromous, a 3.089 metres, i ara anem cap al cim de la Munia. Un trípode metàl·lic indica el punt culminant d'aquesta muntanya, que, entre altres coses, és un excel·lent mirador sobre la cara nord del Montperdut, el Vinyamal i, a la llunyania, el massís de la Maladeta. Continuem en direcció al pic de Sierra Morena, on ens precedeixen un parell de muntanyencs. En aquest tram també cal escalar amb algun pas de tercer superior. Per tant, amb molta precaució, perquè a banda i banda de la cresta, la timba és més que considerable. Un cop al cim de Sierra Morena, de 3.090 metres d'altitud, i després de fer una petita parada per descansar, proseguim en direcció al pic de la Munia, el més alt del nostre recorregut. Hem arribat al cim la Munia, de 3.134 metres, i estem ben bé al bell mig dels Pirineus, envoltats per el Vinyamal, el Montperdut, fins i tot es veu la Neto. I bé, això ens ha servit d'entrenament perquè el repte és arribar al cim més alt dels Alps. Efectivament, tota aquesta excursió, que entre l'ascensió i el descens ha comportat prop de 10 hores de marxa, senzillament ha estat el darrer entrenament per anar cap als Alps. Una setmana més tard, tota la comitiva emprenia el camí cap al refugi de l'Agull d'Ugoter, situat a uns 3.800 metres d'altitud. De fet, es tracta del nou refugi inaugurat aquest estiu del 2013. Les seves arrodonides formes i la façana platejada fa que sembli una nau espacial que hagi aterrat al capdamunt de les inclinades pendents de l'Agull d'Ugoter.
Ens trobem a França, a tocar la ciutat de Chamonix, als peus del massís més alt de tots els Alps, la muntanya del Mont Blanc, de 4.810 metres d'altitud. L'entrenament dels darrers mesos i, sobretot, l'ascensió del Pic Lamunia comencen a donar fruit. Va anar molt bé perquè, tot i preparar-te físicament, ja pots anar a córrer o fer coses semblants. La muntanya, segurament, la millor manera de preparar-la és anant a la muntanya. I, doncs, allà al Cir de Tromús doncs, ens va servir una mica per preparar les cames, per practicar una mica la grimpada ja una mica més sèria i per fer una bona tirada de bastantes hores, que és el que aquí al massís del Mont Blanc doncs, ens ha fet falta, moltes hores de caminar i grimpar bastant. Situats a la glacera de Tétéroux, cal posar-se el casc, perquè hi ha un pas que no és difícil, però sí molt perillós per la caiguda de pedres. Ja doncs ve la canal que poden caure pedres abans d'arribar al refugi de Coté. Encara no s'ha mogut res ni s'ha sentit res. El temps ràpidament empitjora, amb nuvolades cada cop més gruixudes. De totes maneres, el camí al refugi és molt marcat, fins i tot en cables per assegurar-se, ja que hi ha trams molt drets que requereixen grimpar. Uns 200 metres per sota del refugi de Coté ens atrapa la tempesta, amb neu i fortes ventades. De fred, aquesta neu congelada que pica la cara, però bé, hem marxat els llampecs, o sigui que estem una mica més tranquils. La pendent finalitza les portes de l'antic refugi de Coté, inaugurat el 1962. Actualment està tancat i a l'espera de ser enderrocat, ja que des del 28 de juny de 2013 està en funcionament el nou. Després de la tempesta, entrar en aquest refugi és com accedir a un hotel. Tot és nou de trinca. Una àmplia sala menjador de fusta, on fins i tot amb un parell de taules es pot jugar al ping-pong, una gran i moderna cuina i dos pisos amb diverses habitacions per a dormitoris. Tota l'estructura interior està feta de fusta laminada i l'exterior de xapa d'acer inoxidable. És un altre concepte per mi, no és que perdin l'encant. En perden un i en guanyen un altre, potser. Perden aquell de la part antiga que ens agrada, i en canvi guanyen en comoditat, en vistes, potser, i tecnològicament doncs crec que és un avanç. Tecnològicament és un edifici autosuficient, ecològic, tindre la capacitat de tèrmicament ser molt aïllat, poder recuperar les aigües, tot el sistema de plaques. Jo crec que és un gran disseny. L'endemà continua el cel tapat, amb nevades intermitents, però a partir de les 8 del matí el temps ràpidament millora. Encara que tothom ha tirat cap avall, nosaltres i una parella d'amics fem tot el contrari. Anem cap amunt. Cap al nord, podem veure el mar de núvols que tapa tota la vall de Chamonix. Som-hi, fins que t'apuguem. En contra de les previsions, el temps millora i ens acompanya un sol esplèndid amb algunes nuvolades. Al cap de 3 hores, arribem al Coll d'Udom, situat ja per damunt dels 4.000 metres d'altitud. Bé, la pujada ha sigut bastant més tranquil·la del que ens esperàvem. Xino-xano, hem parat un parell de vegades, però ja estem aquí al plató i ja veiem el Mont Blanc i és molt encoratjador. I tota la tarda va fer mal temps, a les 3 de la nit feia mal temps, a les 7 encara feia mal temps i ara a partir de les 8 s'ha despejat. I hem anat tirant a veure què passava i ara estem aquí al costat.
cap d'un parell d'hores arribem al refugi Ballot, situat a 4.362 metres d'altitud. Hem sortit a fer una volta, siguin molt relaxats, sense una tonteria, ens hem trobat que ens faltaven 2 hores per estar dalt i cap amunt. Bueno, una mica de mal d'altura, una mica de mareig, amb ganes de vomitar, però el veia estant a prop perquè hi ha un moment que es veu molt a prop, llavors que no podies parar, era sí, sí, tirem, tirem, tirem. Al refugi Ballot es van quedar els 2 més joves de la petita expedició, mentre que la resta continuaren cap amunt. Malgrat la presència de núvols de tipus lenticulars, anem avançant, però pas lent, ja que cada cop estem més cansats. Bueno, ara ja sé una miqueta, l'altura i la verticalitat. Finalment, la llarga aresta perd inclinació i ja pràcticament per un terreny pla s'arriba al cim del Mont Blanc, que amb els seus 4.810 metres d'altitud és el punt més alt de tots els Alps. Després de les efusives abraçades, salutacions i fotos, la Xènia s'aparta del grup i, tot agafant de l'interior d'una bossa un grapat de cendres, les llença a l'aire. Són les del seu pare, que va morir fa pocs anys. Abans de marxar, en Jordi treu la gralla i es posa a tocar el toc de castells. Per tocar va ser necessari treure'ns els guants amb la sensació de fred que hi havia dalt. I bé, tot i que sort que va ser curtet, en un minutet i pico els dits ja estaven que volien tornar dintre l'aigua. Però bé, la sensació va ser maca, poder compaginar dues aficions com és la gralla, a la qual m'hi dedico, més a la muntanya que m'agrada i ara doncs, intento començar a fer més coses, doncs va ser fantàstic poder-ho compaginar. Curiosament, quan fa bon temps, com avui, al Mont Blanc solen pujar-hi més de 100 persones, però en aquest darrer diumenge d'agost nosaltres hem estat afortunats de ser els únics en trepitjar el cim. Per al Jordi, que era la primera vegada que es desplaçava als Alps, la satisfacció ha estat molt més gran, ja que ha vist acomplert el seu somni de trepitjar les neus perpètues de la muntanya més alta de la Unió Europea.